El fruit de la vida! Home, és que ha sigut una bona merda. Ja, tio, però què li diem? No sé, el de sempre. Jo he vist pel·lis d'Albert Serra més divertides que això. I si pirem? No sé, no? Ens han convidat. Ei, tios, moltíssimes gràcies per haver vingut. Em fa moltíssima il·lusió. S'ha entès, no? O sigui, s'entén. Molt, sí. No, una mica menys que al final de Lost, però vaja que sí. Vull dir, quan ho tingueu rodat i tal... Home, almenys és atrevit, no sé. Bé. No n'he entès una puta merda, tia. Perquè són tios. Què han de saber ells sobre la maternitat? Societat de Maternitat? Anna, maternitat, llavors per què em fas parir una síndria? Sí, tu ves rient que encara acabaràs demanant-me feina. Sí, home, tan desesperat em veus? Abans torno a fer d'homo. Ja em vindrà la meva gran oportunitat. Bueno, ja vindrà. Tu menys ja vindrà i més do it yourself, tio. Per què no et graves i penges a YouTube? Tio, el teu amb el YouTube és malaltís. Bueno, i tu? Relax, eh? Saps què, Anna, carinyo? Do it yourself, perquè jo no em penso tornar a fotre una síndria sota el... Col. Qui ha de ser cool? T'agraeixo l'ajuda, però... Bueno, tio, prova-ho i si no t'agrada ho esborrem. Que ja no vull ser youtuber. Hola, em dic Manel, sóc actor, però molts de vosaltres em coneixereu per el personatge de l'Homo APM. Vale. Guai, però jo què sé, tio, deixa't anar una mica més. Què passa, penya? Em dic Manel i sóc actor. Remember, Manel, no homo. No. Campanya contra els gais. Què vols dir? Home, Manel, tio, no pots dir no homo, els gais se't tiraran a sobre. Sí, ja voldrien ells. Ivan, com es jugava això? Joder, Manel, al revés, tens el mando al revés. Tio, m'havies dit que era un gamer de categoria. Que sóc un gamer. Vull dir que fa poc em vaig passar The Secret of Monkey Island. Monkey Island. Em diuen a mi el iaio de YouTube. Dóna'm una hora que m'acostumi al mando. Ens la vol colar, senyora? Ha trobat la càmera per casualitat? O potser l'hem enxampada fent cruising? Para. No, tio. Joder, però per què pares? Si aquest rotllo hater et quedava de puta mare. Que no em sento còmode dient que hi ha una senyora fent cruising. Bueno, aviam. Keep calm, momos, vale? Ningú va dir que triomfar a YouTube fos fàcil. És que jo no vull triomfar a YouTube, hòstia! Manel, tio, no subestimis el potencial. Però que me la pela, que jo no vull fer videoblogs per adolescents, que això és de perdedor. Perdona? Sí, perdedor. Madura, ponte a currar, youtuber. Espavila i fes cas de l'Anna d'una puta vegada, hòstia. I digues el teu nom real, home. Ja n'hi ha prou de tendències, llimos, l'eulogios... Però tu en dius homo. Jo em dic Manel i sóc actor. Youtubers, us creieu unes estrelletes perquè expliqueu les vostres merdes davant d'una càmera i perquè 3 niñatos us idolatren perquè voldrien ser com vosaltres. Però quan apagueu la càmera esteu sols, envoltats de ninotets de merchandising. Ui, no som divertits perquè som espontanis. Voleu veure espontaneïtat? Manel, què fots? Manel, tio, que això és per streaming! Boníssim. Han fugit del tot, Ara sí que ens tanquen el programa, no? Com a mínim té bon cul. I encara no he vist els vídeos de les reaccions dels youtubers. Posa. Com? Quins vídeos? Res. Vull veure què han dit. Hòstia! Manel, tio, joder. Està bloquejat. ¿Pero qué te has creído, Pimpinela? Me llamo Manel, dice, te llamas Mierder. Mierder te llamas, que nos has intentado colar un fake más falso que el cariño de tu madre. Uy, gracias, Tendencias. El defensor de la comunidad gay. ¿No has pensado en escapar del maravilloso mundo de Narnia? No he entendido nada. Yo no sé para qué mierda me manda estos Rubius. Si yo no sé noruego. Y este tío está acabado. Está más acabado que la carrera musical de Leticia Sabaté, macho. O sea, el homo, el homo... hacía gracia antes, ¿no? En 2011, ¿no? Cuando APM estaba de moda con la frase y tal. Pero ahora, 2015, esto ya no tiene gracia, tío.
Oh my god, estic flipant ara mateix, que 3 niñatos ens segueixen, homo. Sí, 3 niñatos. 3 milions! Smoke weed every day.